Bona vesprada i benvinguts una setmana més ací al programa Bou per la Vila de Televisió de Castelló Mediterrània. Estem al mes de juny, comença la intensitat taurina, però abans que res, es deixem amb el nostre sumari de continguts. No digas que te vas, busquemos un lugar que no haya nadie, solo haya oscuridad y bésame lento. Paremos el tiempo. Tú me tienes como loco enamorado. Baby, la verdad que... I com hauran vist en eixa intensitat d'agenda, tenim els festejos de Sant Joan i el nostre company Roberto Blanch s'ha quedat en Nules per entrevistar a la comissió de Sant Joan de Nules. Conta'ns, Roberto, qui estàs? Bueno, pues moltes gràcies, companya Patri, des d'allí, des dels estudis de Televisió de Castelló, però nosaltres, com bé dies, estem ací en la població de Nules. Com tots sabem ja, arrenquem esta setmana clave per les festes en honor a Sant Joan i com no podia faltar, bueno, pues teníem que estar en el poble de Nules, on jo evidentment pertanyisc i com no, en nostres amics de la Comissió de Festes de Sant Joan de Nules. Passa a presentar-vos els membres de la Comissió de Festes que avui han volgut estar amb nosaltres, evidentment, per presentar-nos tot aquest gran cartell taurí que han confeccionat este any 2018 i a nosaltres, ja dic, és un plaer tindre'l un any més, com no, Vicente Saez, un gran aficionat taurí, no de Nules, sinó de tota la província i part d'Espanya. Moltes gràcies, Roberto. Bones, Fla, i gràcies per recordar-vos de nosaltres un altre any. Per supostíssim. I com no, també tenim a José, no?, que també és un gran aficionat, a part de la gran amistat que tenim ambos, no?, que compartim la gran afició i, evidentment, també compàs de penya. José, molt bona vespre. Moltes gràcies, Roberto, per comptar amb nosaltres. I res, ara presentarem el que és el cartell taurí de la setmana. Bueno, un cartell ambiciós, un cartell llamatiu. Evidentment estem palpant-ho aquestes setmanes en les redes socials quan presentareu aquest gran cartell de ramaderies molt contrastades, ganaderies de certa garantia i evidentment de ganaderies que ja pràcticament tot el món coneix al carrer, no? Comencem una setmana forta, concretament el dia 16, dissabte 16, aquest mateix dissabte, i si no m'equivoque, crec que obriu festa en un bou de la ramaderia del Ventorrillonó. Sí, sí, el dissabte, pues, com és, tu has dit, obrim festa i fiquem pues, el bou més fort que nosaltres veiem per obrir el cartel, que és el del Ventorrillo, que serà a les 7 de la vespre, si no passa res. Un bou llamatiu, a més de pelatge, no? Algo també molt bonic i llamatiu. El bou és llamatiu perquè és borraco i està bé, és un tio de bou. Està molt bé per obrir el cartel. Després veurem el que dona de si el bou. Esperem que estigui molt bé tota la vespre. Si no recordo mal, l'any passat també vareu fer un bou d'aquesta mateixa ramaderia, no? I també va donar bon joc, no? Sí, sí, l'any passat també vam obrir també en un bou del Ventorrillo i enguany pues, han repetit perquè pues, vam veure que l'any passat va estar molt bé, però han vingut les circumstàncies així en este bou i han optat per agarrar-lo pel primer dia. Veurem els resultats després que dona. I avant. José, com diuen, no? Un bou del Ventorrillo molt, ja dic, molt ben parat per davant, amb bona cornamenta, bueno, ara veurem les imatges també en la fotografia, que plasmarem en imatges, no? I un bou, com diuen, no? Llamatiu de pelatge, no? Un bou que dona molt bon resultat, sobretot a l'arena, evidentment l'any passat vos va donar, ja dic, un joc extraordinari. L'any passat vam destacar aquest bou, va obrir festes també, i el que va ser la lídia en l'arena, pues el bou va tindre un comportament molt bo. Després ja va eixir i va ser diferent, però el que va ser en l'arena, si li fes les coses bé, va estar bé. I este any, com a presentació, és el bou a mi que més m'agrada. Crec que és un bou per obrir cartell i que estarà a l'altura de lo que és la setmana. Una varietat en cases que han tingut ahir, ara després anirem presentant els bous i anirem veurem la varietat que també n'hi ha en algun tipus d'encaste, molt particular a més. I, bueno, pues algo que també n'hi ha que recalcar, no?, que també feu molt bé, que és, pues, no sé, si des dels bous tireu un, bueno, pues una bona capa d'arena, no?, perquè els bous també d'alguna part puguen defendre's, puguen lluir-se, no?, i puguen veure bons quiebros i bons passes dels xavals, no? Sí, perquè, pues, escampem prou metres d'arena perquè els bous, pues, estiga bé i ens divertim tots, perquè si no és el bou, pues, ja se sap que ara ansietat, en quatre quiebros el tiren i el bou s'acobarda, o cau i el bou s'acobarda, i ja se defen un poc més. Molta calor també, ara...
En l'arena se resguarda un poc més el bou i ja no només perquè siga en l'eixida, perquè després la lídia se puga fer ahí en l'arena també. Si té poca terra, pues no se pot fer res. I això... Bueno, passem a la nit, no? A la nit, a part d'aquest bou, per la nit també tenim un altre bou, en este cas ja de corro, no? Diguem així, no? No és un bou ja, en este cas, serril, no? Però és un bou que aposteu per el bou de corro també i per les sis embolades al vostre barri, no? Que també creu que també és important, no? Sí, per les nits així pues, apostem per els bous de corro normalment en els barris. Enguany embolem un bou de Solilla el dissabte per la nit, crec que és a les 11:30, perquè si no, pues, la gent, és un dia que la gent fa berenar sopar, ve la gent que viu fora del barri i ho fem una miqueta més tard perquè la gent sope a gust. I és un bou de Solilla per la nit a voles. Bueno, molt important, no? En els temps que corren, no? Apostar també per els bous embolats, no? I sobretot donar-los també cabuda, no? Aixes ganaderies autòctones del nostre terreny, no? També perquè tinguin cabuda també en les nostres festes i ajudar-los econòmicament un poc a mantindre aixe ganau, no? Autòcton, no? Passem a dilluns. Dilluns, en este cas, tornem al ganau autòcton, en este cas a una vespre de vaques, també d'una gran ramaderia coneguda, no? No només per a les festes, sinó per a qualsevol aficionat que li agrada, bueno, pues, aquests animals, aquestes vaques d'aquests animals de corro, no? Sí. Sí, dilluns passem a la vespre de Benavent. Ja ha vingut alguna vegada així, ha quedat bé, ha vingut a complir i li donem l'oportunitat que torni a vindre. Sol fer vespres completes, vaques per tots els gustos i confiem que enguany també siga una vespre prou bona. Bueno, tenia que dir que també, bueno, pues és un recinte molt gran, on hi ha molts carrers, n'hi ha carrers amples, no?, i no sempre és favorable, no?, a aquests animals, no? Sí, nosaltres és que la pega així a este barri és que és grandíssim. I la part de baix que diem, que comencem a la part de baix, els carrers són molt amples, molt gran i a veure el ganau és molt difícil, que estigui sempre complet. Per rodaors i tot, pues, una bona defensa. Bueno, també n'hi ha que dir, no?, en l'entrevista, no?, que pues, estem al costat de lo que és el peculiar, que tot el món coneix així Nules, no?, dins del barri, no?, que és el convent de Nules, no?, que és algo que també han volgut fer l'entrevista així, conforme ho podeu comprovar, estan les campanes, evident, sonant, perquè estem, bueno, pràcticament baix d'on estan ubicades les campanes, no?, i això també és part de l'entrevista, no?, i aquesta essència, no?, que del barri, no?, dins del convent, que és algo que també estimeu i que... Voleu molt en el vostre barri i, evidentment, teniu a Sant Joan així, diguem, dins del convent, no?, que és on la replegueu, no? Bueno, no sé si dilluns per la nit teniu alguna cosa o ja passem directament al dimarts. Dilluns per la nit tenim bou embolat, de Benavent, que de moment, tots els anys que ha vingut, ha fet uns bous espectaculars, hi ha que recalcar-ho, i a continuació del primer bou n'hi haurà un altre bou, també. Dos bous de Benavent tindrem. Dilluns, dos bous. Primer serà a les 11, saps? A les 11. I el segon a continuació, només el tanque, 15 minutets més o menys, per preparar el camió i això, i el segon bou. Dos bous són patrocinats per la comissió de festes o n'hi ha alguna penya o algun carrer que també tire una mà, no?, al patrocini d'aquests bous? Sí, el primer el patrocina per el barri, primer l'embolat, i el segon embolat el patrocina el carrer Sant Pasqual, que diem perquè la gent el conega més, però normalment així en el poble és el carrer Ponent, és emblemàtic, que és un carrer que sempre ens ajuda en el cartel, igual com en tota la setmana de festes, ens ajuda i estem molt agraïts nosaltres, de la comissió i el barri. Molt agraït, no?, aquests gent i aquests carrers que s'unissin, no?, ajudant un poc a la festa, no? Passem a dimarts. Dimarts també tenim un dia taurí, dia també de bous serrils, no?, que també crec que va ser una vespre important, no? Pues sí, el dimarts també tenim per la vespre dos bous. Fem a les 7 el primer, que és un Felipe Bartolomé, que també tenim moltes esperances en ell, perquè és diferent l'encaste, i a veure què dona de si. Després també tenim, sobre les 8, que dura el bou, farem un altre de toros de la filla, que el patrocina també, ja agraïm, a la calle Sant Pasqual, que reponem, que hi serà sobre les 8 de la vespre, creem. I esperem pues, que vinga gent, també. Han fet el cartell per fer els dos bous de vespre el dimarts.
Bueno, gran cartell, conforme comentava, no? Una vespre important, no? També en ixe bou d'una ganaderia també molt coneguda, sobretot la de Felipe Bartolomé, i un encaste, bueno, pues, també diferent, evidentment, al del dissabte, no? Sí, després de 3 anys, pues, variar un poquet amb els encastos, que no sempre siga el mateix, i aconseguir ja fer dos bous serrils la mateixa vespre. Hasta ara sempre hem fet un bou serril, i enguany, per augmentar el número de bous, pues, completar les vesprades en dos bous serrils. Per la nit hi haurà bou embolat, el dimarts? El dimarts per la nit no tenim bou embolat, no. Dimarts per la nit a les 8 s'acaba el... tindrem l'aixida del segon i només s'acaba, acaben actes taurins dimarts. Dimarts acte descansem, passem, si no m'equivoque, a dimecres, no sé si dimecres ja n'hi ha actes taurins, o evidentment passem a dijous, que en este cas és, diguem, la part de dalt del recinte taurí de Sant Joan, evidentment dividit per la carretera, no? I és algo que l'any passat va ser el primer any que apostàveu, evidentment, per fer bous a la part de dalt. S'havia ja perdut fa uns anys, però vosaltres heu tornat a recuperar aquesta comissió, els actes taurins a la part de dalt del barri, no? Pues sí, el dimecres descansem d'actes taurins i el dijous ja passem a la part de dalt del barri, el que se diu, que també fem dos bous de vesprà. El primer és el Jandilla, del patrocinat per el barri, i el segon, que també serà sobre les 8 o una miqueta més, un altre bou que hem adquirit també de toros de la filla de la penya Amic de Sant Joan, que des de la comissió us agraïm, pues, que s'hagi fet una penya perquè ens ajudi. Això és a la part de dalt que diem, que talla la carretera, després de, com tu comentaves, ja feia 17 anys que no se feien actes dalt, i l'any passat, pues, ho vam recuperar. Ja vam fer bou dalt i vaques, i enguany, pues, també apostem perquè la gent del barri de la part de dalt també col·labora i n'hi ha que fer actes. El barri és molt gran i n'hi ha que estar... Tenim que contentar a tots. No, i ben contents que estaran, no, de més, no, dijous de vesprada amb dos bous, i sobretot aquest sí, primer bou de la ramaderia de Jandilla, conegut com l'Estrella. Jo crec que el barri se ho mereix per la gran col·laboració i l'afició que n'hi ha, i un ferro com Jandilla, poder tindre les 100 nules i en un barri, pues, crec que té el seu mèrit. I després donar les gràcies també, com ha dit Vicent, a la penya Amics de Sant Joan, perquè gràcies a ells, pues, fem el cartell més ampli. I... Dijous, no sé si per la nit tindreu algun acte. Dijous per la nit no tenim res, dijous per la nit res ja. Passaríem ja a divendres. Que divendres en este cas també és una penya, no? Que si no m'equivoque l'any passat també van estar, que són Joventut Taurina, no? Joventut Taurina, este, jo també pertanyeix que ahir, i enguany tenim el 5è aniversari. I hem apostat, en vez de fer vesprada només, pues anem a fer una vesprada de Miguel Parejo, i per la nit ni taurina. Bueno, ni taurina consistirà en tres vaques i després bou embolat també de Miguel Parejo. Molt bé. Bueno, gran aposta, no? Bou serrils tant a la part de dalt com a la part de baix, vaques a la part de dalt com a la part de baix, no? És molt important, no? I aquesta gran aposta que heu fet enguany, no? Intentar, pues, això, com tu has dit, contentar tant a un costat com a un altre, no? En bon ganau i, evidentment, en la col·laboració, sobretot, d'aixes penyes i jovens, no? Que se sumen a la festa, no? Per engrandir més, no? Si cap manera, no? Esta festa, no? Home, pues, conforme antes t'han dit lo de la penya, jo, nosaltres, de part de la comissió del barri, agrair a jovens taurins que ja estan col·laborant amb nosaltres. Des de que vam entrar amb nosaltres en la comissió, fa ara 4 anys, i tots els anys ja han estat amb nosaltres, ajudant-nos en el cartell. Ells no han fet bou serril encara, només han fet dies de vaques, que també és bonico, perquè si no els perdrem el ganau autòctono. I un barri, el bou ampli, però fa falta un barri una vesprada de vaques, que han sigut el que han conegut tota la vida, els que han viscut al barri. I nosaltres, pues, estem molt agraïts de la vesprada de vaques i la nit taurina que fan enguany, com els altres 4 anys que han estat amb nosaltres ajudant-nos. La penya jovens de taurins, que s'hi diuen. Bueno, n'hi ha que dir també, no?, que divendres finalitzarien els actes taurins, en aquest cas a la part de dalt, no? I sí que dissabte, bueno, pues, agarra un poc d'oxigen, no?, perquè és un dia per a la comissió molt fort, molt important, no? Sí. Que és el dia de la caldereta de bou, del sopar de bou, que és algo que aposteu molt fort a aquesta comissió, no? I teniu un grandíssim treball, no? Per això el dissabte ja sí que queden finalitzats els actes taurins. Dissabte, com bé tu has dit, mos oblidem ja d'actes taurins i passem a tot el preparatiu de lo que serà el sopar de germanor o la caldereta de bou d'ací de Sant Joan.
un dia llarg, amb molta feina per la comissió, i, però bueno, que és emblemàtic per a nosaltres, mos senyala prou aquest dia. I bueno, què vos pareix ja? Jo crec que queda més que ben presentat aquest bon cartell que n'hi ha que donar-vos l'enhorabona, evidentment, perquè jo crec que aconseguir un cartell conforme el que heu aconseguit enguany i el que veniu aconseguint aquests anys darrere, no? I recuperar a que les festes de Sant Joan tornen a ser un reclam en tota la nostra comunitat valenciana, doncs, bueno, jo sé que això no és fàcil, no? Això és a base de treball i esforç i me costa, no? Ho sé de bona mà que aquesta joventut que teniu ahí dins de tota aquesta comissió, no? Pues feu possible, no? Que la festa vagi endavant, no? I pugueu aconseguir el que esteu aconseguint. Vicent, sí que m'agradaria, bueno, que mos contaràs una miqueta aixina per damunt també, a part d'això actes taurins també, tenim uns altres actes, no?, que també són molt importants i que també m'agradaria fer una miqueta que recalcares, no?, aixos actes. Bueno, pues, comencem el divendres en un sopar que fem a la part de dalt de Paiporta, per a tot el veïnat, per l'esplat també se fa el passacalle del Ninó, que s'hi diu, que se disfraça, pues, la joventut, i peguem la volta al barri. El divendres també inaugurem que donem gràcies a Casa Boro i a Pepe Segarra, l'artista de la Vall, que enguany fa una exposició també ahir al bar de Boro perquè vaig a la gent. I després ja pues, el diumenge, passem diumenge, fem les paelles, que va molta gent a migdia, se fa ball, i per la nit fem varietats, que se diu, perquè la gent pues, són actes de tota la vida i tradicions dels barris i d'ahir no fugim. El dimarts, després dels bous per la nit, tenim la nit del Baix, que també és un acte bonico, ens acompanya amb un tot gent. El dimecres ja passem i fem les fogueres, que diem la crema, que col·laboren pues, tots els carrers, fan la seva foguera, i va en la reina, en la comissió, la reina i el president d'honor, pues, en el a Cremales. Ja passem pues, el dijous la nit també, tenim teatre al carrer d'un grup de Villarreal, teatre en valencià, i ja passem el dissabte, conforme deia el meu company el Josep, que és l'acte més fort que tenim, a part dels bous i el que diguem, que és el sopar de la carn de bou, que és un acte fort perquè se reuneixen 2.400 persones. I enguany pues, han volgut una miqueta més ahir i portem pues, la millor orquestra que n'hi ha en Espanya. I acabem pues, el diumenge pues, la missa, l'ofrenda, la professó, que són actes pues, que no se pot fugir. I no pot llevar i la gent ho demana, igual com els teatres, varietats. Hi ha que fer actes el que se puga per a tota la gent. I jo crec que han fet un bon programa de festes. Bueno, grandíssim programa de festes, a més jo puc parlar perquè també sou veïns de Nules, no? I bueno, pues, algun acte me puc fer veure, no? Una miqueta, no? I puc comprovar que sé que ho organitzeu. Bueno, pues, sí que m'agradaria donar-vos així un últim torn de paraula, no? Perquè, no sé, si voleu convidar, agrair, evidentment, a tota aquesta gent o no? Que vinguin com no a gaudir les festes, no? De Sant Joan de Nules, no? Home, nosaltres el primer a agrair. Primer a vosaltres per recordar-vos, una altra vegada vindre a gravar-vos amb vosaltres i vendre les festes, agrair pues, a la gent del barri, que és sòcia, col·laboradora, a les cases de publicitat, que si no, això està molt difícil, i invitar pues, a tota la gent, a tots els aficionats als bous, i que vinguin i que ens acompanyen tota la setmana, que seran ben rebuts, així. José, alguna cosa més que añadir? Res, Roberto, jo recalcar el que ha dit el meu amic Vicent, agrair a tots els col·laboradors, veïnar del barri, que sense ells no seria possible tot això, i convidar a tots els aficionats taurins i tota la gent que vulgui a visitar-nos en aquestes festes. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Jo sí que ara vos dono les gràcies a vosaltres, evidentment, per recibir-me, com sempre, en els braços oberts i atendre'm per a este mitjà de comunicació, en este cas Televisió de Castelló Mediterrània, no? I, bueno, pues, conforme vos has dit, nosaltres intentarem difundir al màxim aquestes imatges, no?, perquè puga vindre la gent a gaudir, a disfrutar de les festes de Sant Joan. Antemà, donar-vos la enhorabona, no només per al cartell taurí, sinó, evidentment, per tot aquest gran cartell que heu confeccionat a les festes del poble de Nules, per a les festes de Sant Joan,
a tots els gustos. La veritat que musicals, religiosos, taurins, bueno, pues tot el que convolta aquestes festes de Sant Joan. Així que enhorabona, a gaudir de les festes. Des d'ací, manar una forta salutació, evidentment, a tots els membres de la comissió, també als clavaris, evidentment, al president d'honor i, com no, a la reina de festes, també, ja proclamada este passat dissabte, també, ací, i a les dames, evidentment, també, que entre tots feu una gran família i que entre tots feu una grandíssima festa. Jo ja me despedís de tots vosaltres, des d'ací, des de Nules, evidentment, des del pati d'ací del convent de Nules, al so, evidentment, de les campanes que tornen a sonar i tornen a despedir-nos amb molt de carinyo i amb molt de so ací a les festes de Nules. Sense més, amics, vos deixem, evidentment, en tota l'altra programació de televisió de Castelló Mediterrània i nosaltres, ja dic, mos despedim des d'ací, des de les festes de Nules de Sant Joan. El programa d'avui segueix amb un reportatge del bou de l'avenida de Quartell, on es van exhibir bous d'Adolfo Martín, de Jandilla i un gran bou de Miura. Disfruta'l. Te confieso, llevo un rato idealizándote, toda una vida yo buscándote. No sé qué hacer, te ves muy bien, me acercaré. Te confieso que lo mío no es realmente hablar, soy algo tímido como verás, pero esta vez me atreveré, te lo diré. Ya me tienes como un loco enamorado, baby, la verdad es que tú me gustas demasiado, igual que lo demás yo te lo digo bailando, pégate. Y es que ahora ya no sales de mi mente, ando por aquí pensando en ti frecuentemente, ¿será que lo que siento tú también por mí lo sientes? Que soy yo, quien te da calor. Yo sé que conmigo tú la pasarás mejor. Yo, sabes que soy yo, yo, quien te hace perder el control. Quiero bailar contigo hasta la última canción. Si tú eres para mí, también soy para ti. Por pasar otra noche contigo, hago lo que sea, lo que sea. Ven que lo demás yo te lo digo bailando, pégate, yeah, yeah. Es que ahora ya no sales de mi mente,
diciendo que no nos queremos más, diciendo que nos olvidamos, que va. Tú te la pasas de aquí pa' allá, yo me la paso de allá pa' acá. Que paso el labio yo no vuelvo más. Tú me dices que no me deseas más. Que va, que va, que va, que va, que va. Que vaina que ya no te tengo, pero no te quiero buscar. Que va, que va, que va, que va, que va. Que vaina que ya no te tengo, pero no te quiero buscar. Que va. Dime, bebé, ¿qué fue? Sé que estoy esperando que te busque, pero yo no soy más como tú te crees. Viene otra igual la quiero. No creas que por tu amor yo me muero. Que hago el mundo por si algún día la veo. Claro, baby, yo sé que te tuviste pa' mí, pero confíate que mi corazón era pa' ti. Yo solo te
Mare de Déu! Vai que bota! La feina seria nostra! Si te viste bonita no te dice nada. Y a mí tú me gustas así maquillada.
T'ha aparegut el bou? Este sí és bo, eh? Eh? De 30 o 40 metres arrencava. Cada arrencar i res d'una a l'altra. Un bou des d'antes, eh, Jesús? I sin quidrar-lo. Eh? Sols mirant a la persona ja va com estirava el coll? Eh? I retallant, el cabró. Ha de pres molta pressa. T'ha aparegut Edu? Edu i... I el Moreta. I el Moreta, molt bo. Bravo. ¿Cómo sucedió? No sé. Si mis planes no tenía enamorar. Pero yo te vi tan sol. Y como yo vine el sol, no lo pensé. Y decidí acercarme a ti. Cuando te vi vivir, supe que tú eras para mí vivir. Y a que a mí me gusta solo tú, tú, tú. Yeah.
despedim el programa d'avui, no sense abans donar les nostres mostres de condol per la mort del retallador Rubén Quintanar este cap de setmana a Paiporta. Amb aquest record per a Rubén, ens despedim fins la setmana que ve.